Floc i rialla 1. Del llibre Fruita de tardor, Floc, l'alba i rialla. Floc i rialla són dues fruites molt estimades per mi en aquesta tardor. El poema Floc, l'alba diu així: Floc és l'alba primigènia, sol d'horitzó, llum que il·lumina l'esperit i calma les penes, vida encesa, cara tendra. Tota aureola amb el vent de la imaginació s'hi torna aurora. Em captiva, em corprèn. Tots dos extasiats en un cel de cotó plàcids ens trobem. El poema Rialla conta així: resplendent sol de matinada, corona daurada, safirs absorbents, valquíria en temps de pau. De les ordres d'admiració n'estic ple de satisfacció, de tu soc súbdit obsès. Rialla despresa, oberta abraçada amatent, simpàtica i tendra, fruita de primavera, salvorosa, polpa primerenca, de pell vellutada, préssec de pinyol dolç, crema de cel. Esperant que vosaltres també pugueu gaudir en la vostra tardor fruites com aquestes. Us dono les gràcies. Bon dia. I si us plau, podeu compartir-me i subscriure.